I a la secció de gènere negre, avui l'adaptació cinematogràfica del llibre El demonio vestido de azul, de Walter Mosley. El demonio vestido de azul, de Walter Mosley, és la primera novel·la de la sèrie protagonitzada per Issy Rawlins, un detectiu afroamericà a Los Angeles de la postguerra, just després de la Segona Guerra Mundial. Un detectiu privat sense llicència que li encarreguen que busqui a una persona, a una dona. I a partir d'aquí es desenvolupa una història desenfrenada sobretot al barri de Watts a Los Angeles. Carl Franklin va fer una adaptació cinematogràfica molt coneguda, protagonitzada per Denzel Washington, en què adaptava molt bé la història de Mosley i era una versió retro seguint una mica la línia de pel·lícules com Chinatown o pel·lícules de començaments dels 70 que ambientaven les seves històries als anys 30, 40 i per tant és molt important tot el tema de decoració, els cotxes, els vestits, per crear una atmosfera dels anys 40. És imperdible la banda sonora d'aquesta pel·lícula, tota amb grans llegendes del blues, una banda magnífica que realment es pot escoltar. A part de veure la pel·lícula, es pot escoltar el disc perquè és una meravella d'un extrem a l'altre. Pero, tío, ¿qué dices? Tú sabes que no tuve nada que ver con eso.